El primer fòrum del curs 2011-2012 del Rotary Club de Terrassa ha tingut un convidat d'excepció, el senyor Ramon Adell, catedràtic d'Economia de l'empresa. El senyor Adell ha desenvolupat la seva conferència sota el títol de Després de les eleccions, nous temps, vells principis. El fòrum ha comptat amb la presència d'un bon nombre de socis, amics, convidats i representants d'entitats i institucions de la ciutat, dels que destaquem el regidor de l'Ajuntament de Terrassa, senyor Joan Antoni Gallardo. En Ramon Adell ha començat donant-nos dues notícies, una de dolenta, això durarà, i una de bona, però ens en sortirem. Per sortir de la difícil situació de desacceleració global i de la crisi financera i política actual, creu que cal recuperar la confiança i la credibilitat. I per això calen polítics valents que expliquin als ciutadans la veritat i plantegin la realitat de que, per sortir-ne, caldrà baixar el nivell del nostre estat del benestar. Davant d'aquesta realitat, ens proposa recuperar vells principis com evitem els excessos i la corrupció, fem les coses bé, sabent on està el límit, preparem-nos pel pitjor escenari, fem millor el que ja sabem fer, pensem en un mercat global, reduïm costos però retenint el talent, comuniquem més, sent més transparents, fem que la gent es senti partícip del que fa. L'objectiu ha de ser canviar l'actitud, de manera que no pensem per què ens passen les coses, sinó per què no ens passen les coses que ens podrien passar. Tractem de gaudir amb la nostra feina i recordem, com deia Darwin, que no sobreviuen els més forts, sobreviuen els més feliços. Tal com ha conclòs el senyor Adell, qui tingui un per què viure sempre trobarà el com. En el sopar es va lliurar un taló de 300 euros al senyor Joan Antoni Pujals com a representant del Banc d'Aliments de Terrassa.